als contes d'en Ritchie ens agrada el món del cinema. Per això avui presentem... Una cosa molt estranya. Avui, quan he anat al cinema, m'ha passat una cosa molt estranya. Veureu, la sala era plena de gats. Eren molt bonics, sí, però no en tenia res. Què fan uns gats mirant una pel·lícula? I després m'han dit que podia seure. I m'he assegut a la butaca número 13 de la fila 24 i m'he vist envoltat de gats. I més tard, quan he agafat el vol de les crispetes, m'he fixat amb la meva mà. Era una pota de gat. Sí, jo també era un gat. Resulta que havia anat a parar al planeta dels gats. I tot per haver trucat a un anunci que vaig veure. Ah, i de regal em van donar un peix fregit. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Oriol Canal. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de www.aixeta.cat. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/ritchiellibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2025. Ritchie Llibres.